les festes nadalenques han omplert el Prat de llums, pessebres, decoracions a les botigues, bústies reials i, com no podia ser d'una altra manera, de la ciutadania gaudint d'aquestes dates a la nostra ciutat. El Nadal, per molta gent, és un dels moments més màgics de l'any i que s'esperen amb molta il·lusió. Són temps per passar amb la família, estar amb els que t'estimen, fer gestos d'amor amb regals i sorpreses i també per gaudir de les tradicions. El tió, el Pare Noel, els Reis Mags, els dinars de Nadal i Sant Esteve, amb els tradicionals galets i canelons, les campanades acompanyades amb l'home dels nassos, les loteries o les cavalcades de Reis. En fi, mil maneres diferents per viure les festes. Pel que fa als éssers màgics que any rere any omplen les cases de regals per a tota la família, els pretencs, tot i celebrar-los majoritàriament tots, tendeixen a prioritzar l'arribada de ses majestats als Reis d'Orient. De Reis Mags, sempre, sempre, ens agrada molt més. No sé, de sempre, és que des de petits ho hem viscut així a casa i el Pare Noel no. Només el tio sí. Nosotros de Reyes Magos, porque a los niños le hace mucho más ilusión, aunque venga Papá Noel, pero los niños esperan el Día de Reyes también. Entonces nosotros somos de Reyes Magos. Lo mismo, también el Día de Reyes es un día de los niños precisamente y ellos van locos por ver los reyes, la cabalgata y todo eso. Somos de Reyes. En nuestra casa siempre hemos sido más de Papá Noel porque como pillaba más lejos de la vuelta al cole, pues siempre se ha celebrado más en el Papá Noel por eso. Nosotros somos de las dos cosas, celebramos todo, el Papá Noel y los Reyes Magos, pues porque nos gusta estar en familia y lo disfrutamos con los niños y con todo. Siempre han fet Reis Mags, més que res perquè, bueno, i bueno, pues anar a dormir dureta, no, Pol? Anar a dormir dureta, no despertar-nos perquè no ens podem despertar, i allà següent despertar-nos i veure què ens han portat i amb sort a veure si no hi ha carbó. De vegades porten una mica de carbó, però bueno, esperem que portin poquet carbó i molts regals. Som més de Reis Mags perquè normalment hem celebrat més, tot i així a vegades també en celebrem el Pare Noel. Dels dos. En la meva família qualsevol festa està benvinguda. I abans, o sigui, per costum, o sigui, els meus pares me feien els regals als Reis Mags i abans, o sigui... Per una altra banda, els àpats familiars de les dates assenyalades, cadascú té les seves pròpies preferències. Es poden celebrar tant a casa com als locals de restauració. En aquest aspecte, la ciutadania prefereix reunir-se a casa com s'ha fet tota la vida. Depèn. Els dies concrets, segurament a casa, i després els altres sí que anem fora. No, sempre hem fet dinars a casa, reunió familiar. El menú en si ens és més igual, el bonic és reunir-nos, gaudir i, bueno, i passar-nos-ho bé. I això, la reunió familiar és lo maco. En mi casa, jo soy la cocinera. Sí, sí. Mientras yo tenga salud, toda mi familia vendrá a casa. ¿Y qué va a hacer este año? Uy, todavía no lo he pensado de todo, no lo he pensado. Pero bueno, siempre cambio de un año a otro. En mi casa también lo hacemos en casa. Somos también, yo ya no soy la cocinera, pero bueno, lo hacemos en casa todo y cada año pues vamos cambiando, un año una cosa y otro año otro. Lo más normal son las canelones, la sopa de galets. Els farem a casa, com sempre. Sí, ens agrada més. Nosaltres fem a casa també. Més familiar, més íntim. Les Reis sí que vam, a veces vamos al restaurante, pero normalmente en casa. No sé, ¿tienes el menú? Ya tenemos el menú. ¿Qué van a hacer este año? Pues yo, para Nochebuena, que creo que me toca en mi casa, haré fricandó y escardolla, que no me salía. Sí, yo lo prefiero en casa porque, bueno, como nunca tampoco he visto cómo se hace fuera, ya me ha gustado así. Fer-ho a casa, sí, penso que es con más familiar. No, és més íntim i estàs amb la teva família, no sé, pots fer més gresca, no sé, és diferent, més íntim. Finalment, aprofitant les vacances associades a aquestes dates, hi ha diversitats de manera d'aprofitar aquests dies lliures i alguns decideixen fer escapades o algun viatge. Però gran part de la ciutadania ha decidit gaudir d'aquests dies fent activitats pel Prat i Rodalies. Sí, en estas fiestas estaremos por aquí, estaremos con la familia que vienen de, pues de lejos, de Sevilla, de otros sitios, y entonces aprovechamos para hacer las cosas que hay por aquí, por el Prat o por Barcelona. No, no, son més de quedamos así. Jo em quedaré per aquí, pel Prat, per Barcelona, no m'aniré fora. Sí, també, em quedaré aquí al Prat, a casa, amb família, amics. No, aprofitem aquí a la ciutat.
sortim per aquí, anem de compres, anem, bueno, a sopar amb els amics. No, no, aquí en la ciutat, sí. Aquí lo pasamos bien. ¿Ves? Tenemos encima un Belén muy bonito. Les cavalcades de Reis. En fi, mil maneres diferents per viure les festes. Tenemos árboles de Navidad muy bonitos. Lo tenemos todo iluminado, la ciudad. Yo estoy muy encantada de vivir donde vivo. No, la idea és quedar-nos per aquí, fer activitats, el que puguem per aquí a prop. El Prat té activitats, aprofitem el Prat que té coses per la família, si aprofitarem. I si no, doncs al voltant, coses d'Hospitalet, coses de Sant Boi, coses de Viladecans, bueno, per aquí, cosetes que podem fer amb els nens, sobretot pels nens, que gaudeixin. I si s'ho passen bé ells, doncs també ens ho passem bé nosaltres. Nos quedamos aquí en la ciudad, a pasarlo aquí. Ha quedat l'ambient a la ciudad, no marxar-se.